tiki-taki, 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 tiki-taki. Hola, què tal, com esteu? Benvinguts en el Tiki Taki. Avui hem viscut el partit de la 19a jornada entre el Barça i l'Elx, un partit que es pintava molt bé, però un partit on el Barça ja té 3 punts més al Sarró i els té gràcies a ells, exacte, els que ningú no esperava, els que ningú hi comptava, els que a aquestes alçades de la temporada haurien d'estar en la llotja veient jugant els seus ídols com a jugadors del filial que ho són. Això és el que hauria d'estar passant. Però les circumstàncies del destí i la mala gestió feta per uns inútils com el senyor Bartomeu en companyia i després amb el senyor Jan Pallasso Laporta han provocat que en aquests moments els ídols, els referents del Barça, siguin ells. Ens referim a Gavi, ens referim a Nico, ens referim a Abde i comencem a referir-nos també a Juglar. Uns referents del Barça que gairebé, entre tots, gairebé, no arriben a la majoria d'edat. El futur, actualment, per desgràcia, és el present. I mentrestant els jugadors en fitxa del primer equip tocant-se els collons, cobrant una pasta i no fotent res. Si jo fos en Coutinho em faria vergonya que aquests nanos em prenguessin el lloc. Si jo fos Riqui Puig, em faria vergonya ser suplent d'aquests nanos. Si jo fos un Titi, em faria vergonya ser suplent d'Eric Garcia. O d'Araujo. Ahir va sortir en Valdé, també, a la segona part. Tenim esperances amb aquest nano. Tenim a Ilias, em sembla que es diu, perquè té un nom raro. Elias, aquest, Ilias. Dembélé, què collons fotia ahir al camp? No va fer res. Bueno, sí, va ajudar amb una jugada de gol. Però res més. Fot 3 carreres, no està. Serginho Dest ja no compta. Estem posant un equip que no... L'únic que es pot salvar una mica és el senyor Busquets, perquè juga arropat. Frankie Muñeco de Jong, què collons fot? I a sobre surt el llest aquest agarenc, el no tengo discurso Hernández, dient que està content pel partit que han fet els nanos. El Ter Stegen, si no està en forma, que descansi, que jugui Neto, que està cobrant una pasta, que estan cobrant una pasta, senyors, que ja estem fins als collons de pagar-los tanta pasta amb aquesta colla d'inútils. Tinc aquí d'això, com es diu, un llistat, un Excel que he rebut, on ens diuen el salari setmanal de segons quins jugadors del Barça. Coutinho, 440.000 euros. Dembélé, 332.000 euros. Umtiti, 305.000 euros. El Romuerto, 190.000 euros. Muñeco de Jong, 190.000. El Memphis Depay, 183.000. Ter Stegen, 163.000. Neto, 113.000 euros a la setmana cobren aquests tios. Si sumem el que cobren al cap de l'any, podem baixar la massa salarial entre 80 i 90 milions d'euros. Això donen per fitxar jugadors amb ganes. El que no pot ser que un partit que ahir pintava a guanyar per 5-0 o 5-1, vam estar demanant l'hora, perquè en un minut se'n va anar tot a vendre pel cul. Va començar molt bé el Barça, atacant, el Juglar, li van anul·lar un gol, justet fora de joc, però ho era. Val? Hòstia, després marquem l'1-0, després marquem el 2-0, un golaç de Gavi, que s'ha de veure aquest gol. Val? L'àrbit ens perdona l'expulsió de l'altre inútil, de Clement Lenglet, que no sé si surt ja ni en aquesta llista, perquè ja seria l'hòstia. No, cobra menys que Neto. Neto, 113.000 euros per escalfar banqueta. Però on... Què estem fotent? Què estem fotent? Ter Stegen, des que es va operar dels genolls, no és el mateix. No té força per saltar. A la primera pilota sí, li van fotre un pilotasso, val? Però hauria pogut fotre la mà. Hauria pogut fotre la mà, xato. Potser la toca. I si et fas mal i et lesiones, és igual, tenim 2 porters més o 3. Vull el Neto pel proper partit, a veure si ho fa millor. És que no pot ser això.
No pot ser que en 2 minuts tota la il·lusió que ens havíeu creat s'anés a prendre pel sac. S'anés a prendre pel sac. I mentrestant, a l'altre parlant amb el Raiola, que si amb el Mino Raiola, que si portarem a Haaland al gener, que estem bojos, si no ens traiem totes aquestes toies, no podrem fotre res. No podrem fitxar ningú. Qui vindrà? Qui vindrà? Xavi Hernández què ha demostrat? Ja ho vaig dir la setmana passada, comença a comanejar. A Koeman, a aquestes alçades, amb els partits que porta Xavi, ja li estaven demanant el seu cap. Tio, torna't a Doha. Vés-te'n allà, amb aquell equip de merda que entrenaves. Hòstia, em fots el Riqui Puig? El Riqui Puig què fa? Què fa el Riqui Puig? És mono? Què és, la mascota de l'equip? I aquesta mascota ha de cobrar gairebé 100.000 euros a la setmana? Joder, és que no ho entenc. És que no ho acabo d'entendre. A sobre surt a la roda de premsa Xavi dient que està orgullós dels seus jugadors del partit que ha fet quan no et saps ni el puto reglament. Dius ahir que no vas posar més jugadors del filial perquè la reglamentació diu que han d'haver-hi 7 amb fitxa del primer equip en el camp. Mentida! Entera't! Amb les noves mesures del Covid-19 es poden tenir 5 jugadors del primer equip amb fitxa del primer equip. Pots jugar amb 7 jugadors del filial. Val? Si no saps això, plega, tio. És de primer d'entrenador de l'Alevins. I això que els Alevins no tenen filial. O a l'infantil, jo que sé quin és el més baix, el Benjamí. Hòstia, és que no serveixes. Fots unes declaracions idiotes. I després em fots un plantejament des de quan Jordi Alba juga amb aquesta posició que ahir vas inventar. Mitcentre ofensiu? Què et pensaves, que Jordi Alba era Kevin De Bruyne? Va, sisplau. Hòstia, foteu-li ganes. Veu veure el Gavi ahir? Les ganes que li fotia al partit. És un tio que rasca, és un tio que va a totes. És un tio que no para. Si després veus el mapa aquell que treu, aquell que ha anat a Turquia a posar-se cabell de TV3, veus el mapa aquell de calor, estava tot arreu. Fins i tot es va carregar una tanca. Hòstia puta. I els altres què foteu? Els altres què foteu? Dembélé per no baixar a defensar-nos en fot el segon gol. Vale? A més, un gol molt similar al gol que li van marcar en el Girona, que va evitar que pugés a primera quan l'Elx va pujar. Que no ho veieu, que això no funciona? Que no ho veieu, que no esteu fotent res? Sisplau, feu alguna cosa. Ara aquesta setmana hem de jugar el partit aplaçat del Sevilla. El Sevilla ens fotrà un carro jugant així. Perquè el Sevilla ara ja veus la jugada. Aguantem 30 minuts, ens defenem i a partir dels 30 minuts o a la segona part ens vengem al Barça en 2 minuts, perquè hem de córrer durant 90 minuts, si en 2 minuts tenim prou. Si tenen el Ter Stegen allà, que ni aixeca la mà. Clar, que l'Araujo ja no pot fer res més a la defensa. Ahir l'Eric Garcia va fer un bon partit. Però clar, que Lucas Pérez ahir, un jugador que se l'han tret de sobre, de fotimer d'equips, tothom es pensava que era Harry Kane. Clar, que Lucas Boyer, que per mi és un jugador que m'encanta, estigui a l'Elx i nosaltres tinguem a Frenkie de Jong, a Luc de Jong, té collons. Estem desitjant que estigui una altra vegada recuperat Bradway. Memphis no cal que recuperi, també fora. Ara portem al Cavani, toca dels collons. I Pogba. Vinga, algun més amb depressió que vulgui venir al Barça? Què rescatarem? El Vicente, aquell extrem que tenia el València? O per la defensa agafarem a Pablo Alfaro, que a menys ens serveix també de metge si ens fa falta. Els jugadors es lesionen contínuament i quan es lesionen i es recuperen es tornen a lesionar. La gestió és nefasta. Si la de Bartomeu va ser per buidar les arques del Barça, la de la Porta és per acabar d'enfonsar esportivament el Barça. Xavi, et van deixar un equip a punt de guanyar un partit i classificant-se per 8anys de Champions. Nada de nada. Estem a l'Europa League i el Nàpols ens eliminarà. El Nàpols ens eliminarà. Ja ho veureu, jugant així ens eliminen. Jo no sé d'aquí al febrer el què passarà, però en principi ja veuràs. Tot pot ser que el dimarts soni la flauta i guanyem amb el Sevilla, però ho dubto molt. Ho dubto molt. Ja vaig avisar la setmana passada que venia el totpoderós Elx.
Ojo, amb l'Elx. Ojo, que ahir semblava que fos un equip de la Premier, en comparat amb nosaltres. De debò, vam fer internacional Lucas Boyer. Sí. El Rocco aquest, que semblava Luc de Jong, que va fallar una pilota d'aquelles espectaculars. Vale, també després la va fallar Juglar. Però Juglar era el seu primer partit de titular, collons, i va fotre un gol de cap, i va fotre un parell de xuts que l'Edgar Garbadia, que és un gran porter, que tampoc una altra cosa que no entenc per què està l'Elx, perquè jo crec que Edgar Garbadia podria estar al Barça en lloc de Neto i tenir-lo de suplent, però és que tenim a Iñaki Peña, tenim a Arnau Tena, que no els fem jugar. Tenim gent bona. Només hem d'acabar de perfilar. Un psicòleg per Frankie Muñeco de Jong, que es va acabar, va fotre 2 cagades espectaculars. Jo és que no sé si els holandesos que tenim al Barça tenen una depressió perquè va marxar Koeman. Però si ara Xavi Koemaneja, ja us va bé. En fi, que vam guanyar 3-2, serà una mentida, vam guanyar i estem emprenyats, perquè ahir era un partit de 5-0, tal com estava jugant el Barça a la primera part. I la vam cagar com sempre. Així que el proper partit amb el Sevilla, que serà ja l'últim d'aquest any del Tiki-Taki, ja us desitjaré bon Nadal, si cal, i feliç any nou i totes aquestes merdes que es diuen. Veurem si estem més a prop de l'Atlètic de Madrid per agafar-li el quart lloc per la Champions, o estarem resant perquè l'Espanyol no guanyi i ens superi a la classificació. Ara li portem 3 punts d'avantatge. Doncs ja veurem com estarem. Així que, res, sense dir res, han passat 11 minuts. Mira, cagant-me en tot, amb el puto ja a la porta, que l'està cagant per tot arreu, i dient fantasmades, i amb tota la merda que ens va deixar el Bartomeu. I només faltava allò del Benages. Val? A sobre el van despedir amb honors de Can Barça. Li van arreglar tot perquè tingués una jubilació, i ho sabíeu, cabrons. Sabíeu que aquest tio és el que estava fent a l'Escola Barcelona, a la Unió Esportiva Sants, i vés a saber si a la Masia ha fet alguna cosa. Jo no ho sé, però aquest tio, el Barça, l'ha despedit pagant-li fins l'últim cèntim del seu contracte, perquè es pugui jubilar. Déu, si és veritat tot això, que el fotin a la presó i tirin la clau, i el veí del costat que sigui en Bartomeu. Nois, visca el Barça i visca Catalunya. Adeu. Tiki-taki, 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 tiki-taki.